L'Embardissada torna aquest diumenge per celebrar la 42a edició d'aquesta prova no competitiva organitzada pel Centre Excursionista Olot, una prova que va néixer originàriament amb l'objectiu de netejar i conèixer nous camins de la zona de l'Alta Garrotxa per part de l'organització, per després celebrar-ne una marxa popular. Enguany comptarà amb un recorregut de poc més de 20 quilòmetres amb un desnivell de 1.260 metres acumulat. El corregut de l'Embardissada d'aquest any surt d'Oix, després se'n va cap a Collsapell, puja al Montpetit, després baixa cap al veïnat de Toralles se'n va cap a una casa que es diu Cal Quic, i d'aquí de Cal Quic agafa un camí que puja cap al veïnat de Pera. I després de Pera anem carenejant fins a arribar a Coll de Bastracà, i aquí pugem al cim de Bastracà i després baixem i anem cap al Poble d'Oix una altra vegada. L'Embardissada començarà entre les 7 i les 8 del matí i hi haurà temps de completar-la fins a les 5 de la tarda. Durant el recorregut hi haurà 4 punts de control i avituallament. En cas de pluja es duria a terme igualment. Totes aquelles persones que s'hi vulguin inscriure ho poden fer encara a través de la pàgina web del Centre Excursionista Olot o el mateix dia a la sortida.